Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts una nova setmana al De Tot i Més. Aquesta setmana hem tornat a visitar a l'Eudald Martínez de l'Herbolari Encarna, expert en salut. Voleu saber què ens ha recomanat aquest cop? Doncs acompanyeu-m'hi. Comencem. Hola, doncs ja ho veieu que torno a ser a l'Herbolària Encarna, acompanyada de l'Eudald Martínez. Som a la botiga del carrer 9, número 6 de Vic. Fàcil de recordar, carrer 9, número 6 de Vic. De Vic. A veure, que veig moltes coses per aquí sobre. Sempre preparo coses perquè puguem parlar i no hàgim d'anar a buscar enlloc els productes que ja els tinguem aquí tots. Novetats. A veure, sí, això és una novetat. Això és una novetat perquè és un suero, em van recalcar, no un sèrum, sinó un suero, doncs diem un suero, facial i un suero de contorn d'ulls. És un antiarrugues, és un antioxidant, és un regenerador i el truc és l'àcid hialurònic. L'àcid hialurònic bàsicament té la capacitat de retenir aigua. Per això parlem d'hidratació. No hi entenc, però sense parlar, per xarxes socials que sonen i això, i parlen sempre de l'àcid aquest i dius, a veure com funciona això. El secret d'aquí és fer servir un àcid hialurònic pur i de massa molecular baixa, perquè així penetra molt més i és més efectiu, d'acord? Després, el que és aquest suero que és facial, tenim un 3% d'aquest àcid hialurònic pur, d'acord? A partir d'aquí tenim un producte que, a part d'antioxidant, a part d'aquest factor d'hidratació, ajuda com a antioxidant. A més, el ser aquest suero és perquè porta uns hidrolats. Hidrolats són les aigües que surten d'una planta quan se li fa un oli essencial. L'aigua que surt d'aquella planta és un hidrolat. Després porta hidrolats de lo que és la fulla del raïm, o la vitis vinífera, porta, aviam si me'n recordo, civada, un hidrolat de civada i un derivat de la vitamina B5, una provitamina B5 que és molt interessant cara a la pell. I me'n descuido un altre. Però aquests hidrolats el que ajuden és a que això sigui un suero i no un sèrum. Després, amb molt poc n'hi ha prou, inclús avisen que la reacció que et pot fer és que hi hagin com unes taques blanques de l'excés que n'has posat. De que n'has posat massa. Amb molt poc n'hi ha prou i després el que es fa això és posar-ho amb tocs, escampar-ho i fer tocs. I això el que fa és donar a que la pell aquesta no es quedi només hidratada, sinó elàstica. Elàstica, no? És molt important això. Vull dir que agafi aquesta elasticitat. Quan anem amb el contorn d'ulls, la diferència és que porta els mateixos hidrolats, però, a més, porta un 4% d'aquest àcid hialurònic, no un 3, un 4. I, a més, porta col·làgen d'acàcia. Aquí és on el col·làgen el que ens dona és la capacitat de reomplir aquestes... Diguem que veuríem les arrugues com a fissures. Els bossets. Jo encara no en tinc, No, tu no, s'ha de dir tot, No, anava a dir aquestes d'allò, però... Tu podries vendre un producte, però ja podries dir, veus, que bé que funciona, que a vegades hi ha... Esclar, jo, per exemple, ja hauria de dir, jo me'n poso, però fa poc temps, tinc que treballar-ho molt més. Exacte. A veure, és interessant perquè és una cosa molt nova i molt ben estructurada i sense tinguer una composició complicada ens pot anar molt bé perquè treballarem la part externa. Parlant d'àcid hialurònic, col·làgens i això, hi ha gent que ens ho demana, diu, jo ho vull prendre. Això t'anava a dir, perquè clar, el col·làgen també
es pot prendre Sí, també de el que passa és que després, per la pell tenim, si t'hi fixes, pèptids bioactius del col·làgen, que bàsicament és la part activa dels col·làgens, aquests pèptids, àcid hialurònic, biotina, vitamina C i zinc. Clar, fixa-t'hi l'àcid hialurònic sempre. Sempre hi surt, inclús l'àcid hialurònic és amb el que es fan moltes infiltracions a les articulacions, quan tenim problemes. Ah, és el... Vale, no sabia que sempre es parla de la infiltració, però no Sí, sabia... doncs les infiltracions se solen fer d'àcid hialurònic. Després, aquest col·làgen seria un col·làgen per prendre, és embebible, un vial al dia. Tenim altres col·làgens que, a més, ens treballaran per articulacions, pell, tot, però veus, per exemple, perquè vegis els ingredients que sempre farem servir, que té a veure amb l'extern i l'intern. L'intern també. Fixa-t'hi, cabell, ungles, pell. Què tenim? Col·làgen, queratina, elastina, àcid hialurònic, silici, biotina i vitamines i minerals. Això ho tenim. Un tractament pel cabell, que és cabell, pell i ungles, embebible i amb càpsula. Es fa un tractament de xoc de 10 vials i després en càpsula. Què passa? Aquella gent que diu, jo vull anar prenent col·làgen ja, però vull en pols, així. Amb els col·làgens us diré una cosa, és important saber que els col·làgens són de qualitat i, com a mínim, hem de demanar que, quan comprem un col·làgen, ens diguin quina patent de col·làgen fan servir. Si no ens ho diuen, és que no sabem res de quina qualitat de col·làgen tenim. D'acord? Clar, i és important perquè... És important, Per exemple, aquest, per exemple, porta col·làgen hidrolitzat, Colmopur D. Ja ho puc buscar a internet, Colmopur D, i em surt aquest col·làgen amb totes les característiques i tot, perquè és la patent. M'ho han de dir. Amb col·làgens és curiós perquè hi ha més, hi ha menys. Per exemple, aquest és un col·làgen que porta, si t'hi fixes, col·làgen hidrolitzat sempre, condroitina, magnesi, l'àcid, àcid hialurònic, sofre i vitamines. Sí, va sortint a tot arreu. En canvi, això és un col·làgen sol, però fixa-t'hi, la diferència d'aquest col·làgen amb aquest. Primer, doble de preu. Però és l'únic col·làgen que, a nivell d'informació, fixa-t'hi, tipus 1, tipus 2, tipus 3, tipus 4, tipus 5 i tipus 10. Ve de vaca, de peix, de gallina i d'ou. I cada un d'aquests col·làgens ens diu tipus 1, pell, tipus 2, articulacions, tipus 3, pell, vasos sanguinis, tipus 4, muscles, tipus 5, pell, tipus 10, articulacions, cartílags, ossos. I tots aquests els porta... Està molt més ben especificat i també és un col·làgen més car, però també està molt més ben preparat. A veure, sempre que nosaltres prenem una cosa d'aquestes, el que estem fent és donar-li eines al nostre cos perquè ens solucioni problemes. Aquí és un problema de pell, però sabem que treballant la pell també estem treballant tot l'altre. Estem treballant els cabells, estem treballant les articulacions, perquè el col·làgen es reparteix per tot arreu. I també estem treballant, quan volem treballar articulacions i tot això, després podem treballar inclús amb coses específiques quan ja ens queixem, quan ja diem, aquests genolls, ja no una cosa preventiva, sinó una cosa de, necessito espavilar. Després, aquí tenim una solució molt interessant. Glucosamina, condroitina i sofre. Això ens està funcionant de meravella, 2 comprimits al dia, i a nivell d'articulacions bestials. Però crec que aquell que fa... Això és perquè el cartílag s'està desgastant. Fixa-t'hi, quan prenem complements podem combinar, fer moltes combinacions i això ens anirà, ens ajudarà. Ens ajudarà, podem combinar. L'exemple, jo sempre poso aquest exemple. Això per les articulacions, molt bé, vale. Bé, Linus Pauling, un senyor americà, Premi Nobel de Medicina dels anys 1920 i pico. Amb el seu temps, aquest senyor diu, si prens glucosamina i condroitina i afegeixes 1 gram de vitamina C cada dia i tens artèries i venes perfectes tota la vida. Perquè les artèries i les venes, la seva estructura és de col·làgen. I tots aquests col·làgens, quan tu hi poses vitamina C, les fibres de col·làgen són fines i la vitamina C
les trena i les fa resistents. Vale? Fixa-t'hi quantes coses podem fer. A part de posar-nos una cosa per la pell, el mateix que ens pot anar per la pell, ens servirà més coses. I aquí és on, per exemple, diferenciaríem que hi ha gent, quan ve la gent, tenim unes frases que sempre fem servir, tots, i jo també al final hi caic, però a mi m'agrada diferenciar-ho. És que em fan mal els ossos. No, els ossos no. Em fan mal les articulacions. I els problemes d'ossos són una altra cosa. A l'os el que hi tindrem, un problema que no es veu, sobretot a les dones després de la menopausa, que és l'osteoporosis. L'osteoporosis és que el meu os, que té una densitat, o sigui, una densitat òssia, que és massís, comença a tenir foradets. Què vol dir? Que deixa de ser massís. És aquells, el que en diuen, hi ha gent que acaba tenint ossos de vidre, allò que es trenquen com res, no? Això és una osteoporosis. Després, hi ha un escalonat, hi ha osteopènia, que vol dir, tens una densitat òssia més baixa, però després, quan entrem a osteoporosis, ja és dir, vigila, que aquí... I després, per això, treballem amb una cosa que també és aquí, veus, és que anem encadenant, que és el silici orgànic, perquè el silici orgànic és el que té la capacitat de fer que aquesta calç penetri a dins l'os, que no ens quedi una placa aquí, sinó que vagi a dins, o sigui, augmentar aquesta densitat òssia. I sempre que acompanyem això, ho acompanyem o amb això o amb això, que són, bàsicament, és calç provinent del corall marí. Ah, mira. Que tens calç, vitamina K2, D3, D3 és la vitamina que també ens fixa la calç, la K2 és la que no permet que aquesta calç se'n vagi allà on no toca, per exemple a les venes, i per això... Clar, perquè això llavors pot crear un problema. Després et crea un problema, i el que hem de mirar és de solucionar problemes, no crear-los. Sense espatllar-ne d'altres. Vull dir que ja veus que d'un suero facial podem complementar i a la vegada treballem la pell però altres coses. I aquí cada persona ha de triar el que cregui més convenient per ell i en cada moment el problema que tingui pot fer-ho, però que es poden combinar moltes coses i això és l'important a vegades, perquè quan t'enfoques en una cosa te'n descuides d'altres a vegades. Hi ha altres que hi tenen que veure sempre. I que estan, això, no? Que estan relacionades. Al final el cos és un mateix. És una sola màquina, Exacte. És una sola màquina, sí. Hi ha d'anar bé tot. Tot i que tots els engranatges han d'anar funcionant, no? Però si això se n'espatlla un pot provocar que s'espatlli un altre, no? Quan tu tens un problema de genoll, acabaràs tinguent problemes de turmell i de cadera. Perquè és l'articulació que està al mig i et fa caminar malament, fa pujar malament i la columna també malament. Sí, tal qual. Mira, jo em vaig fer una tendinitis al canell dret i ara ja la tinc a l'esquerra. Vas millorant? Sí, vaig millorant. Perquè forces més l'altra mà en compensació. És un exemple, però és això de dir... És així, s'ha d'arreglar el que tens, perquè si no el teu cos ho intentarà compensar i acabaràs amb mal en un altre lloc. Sí. Hem de solucionar els problemes, no saltar-los o apartar-los, perquè no. Per això a vegades hi ha solucions que es donen molt així i anar a l'arrel del problema, no al símptoma. Quan et fa mal alguna cosa, això és un símptoma. Pots millorar el símptoma, has de mirar per què et fa mal. Però buscar per què et fa mal, el problema, i tant. Sí, i quan tens molta son vol dir que o has anat de juerga o és que estàs fatal. Allò de que els símptomes que tens son, però per què? Aquella energia que et falta, alguna cosa falla. Doncs res, com sempre, consells de tot i més. De tot i més, això. De tot i més, consells que ens dona l'Eudald i amb aquestes propostes que cadascú sabrà si les necessita o no, però bé, com això, tantes altres. Per tant, ja ho veieu, un pou de saviesa. Jo el que recomano és venir aquí a l'Herbolària Encarna, al carrer 9, número 6 de Vic, a veure'l i explicar-li, dir-li, a veure, Eudald,
I a mi em passa això, porteu la llista, que ja veureu que solucions en trobarem. El que puguem ajudar, ajudarem. I si no us fa falta res, jo seré el primer de dir-vos-ho. També. Una de les coses que m'he trobat aquí és clients que han quedat parats perquè han marxat sense comprar res. Vaja. Si crec que no fa falta, jo donaré la meva opinió. Cada persona farà el que li dona la gana, però si no fa falta, per què? No, evidentment. Però segur que fa falta, perquè sempre ens fa mal alguna cosa, i si no, les arrugues dels ulls. Molt bé. Res, tornarem un altre dia, Torna. Jo estaré aquí. I vindrem a veure més cosetes d'aquestes que tens. Parlem d'una altra cosa. Doncs res, em despedeixo de l'Eudàlia, em despedeixo de vosaltres i fins la propera. Tot seguit us portem un nou capítol de Mons Paral·lels amb la nostra companya Pilar Gonyi, que ens presenta. Benvinguts a aquest espai de Mons Paral·lels, en el que avui volem parlar del que passarà del 8 al 10 de març a Can Mussol. Un retir conduït per Laura Pielli i Nadia Fantina. Serà un viatge d'exploració des del ioga, la meditació, el moviment, la lliure expressió creativa. I ja sabeu que en el decurs d'aquest espai us anirem posant l'adreça i el telèfon d'aquest retir per si us inspira i teniu ganes de prendre-hi part. Tenim a la Laura i a la Nadia molt lluny, però les tenim amb nosaltres. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidas. ¿Qué tal? Hola. Estáis muy lejos, ¿eh? Gracias. ¿Dónde estáis ahora mismo? Estamos lejos, sí. Estamos en México, en Mazunte, en el Pacífico. Y estáis en un viaje de preparación de retiros, de placer. ¿Por qué habéis venido a México? A ver si se puede saber. Bueno, es una mezcla de las dos cosas, digamos. Claramente estar acá al lado de esta playa hermosa de placer, pero a su vez vinimos también a trabajar en el retiro, a trabajar tiempo juntas para preparar todo para marzo. Estamos muy emocionadas y la verdad que este tiempo juntas es muy productivo. Muy bien, pues vamos a hablar y nos explicáis en qué consistirá este retiro del 8 al 10 de marzo, este fin de semana. En la naturaleza, donde haremos varias actividades para conectar con el niño interior y la creatividad a través del movimiento, de la diversión, de la conciencia corporal, varios talleres dinámicos y el todo compartiendo con una comunidad de otros seres humanos en la misma búsqueda de expresión. Y me ha parecido entender que aparte de vosotras dos, estaréis acompañadas por otras personas. Sí, tenemos, por suerte y una suerte, un equipo que nos acompaña, que es muy, muy genial. Nos va a acompañar Diego en la parte de baños de hielo. Nos va a acompañar Eva, que es una coach de movimiento y expresión corporal muy, muy crack. Nos va a acompañar Mauri también, que es un coach de fitness. Y Laura, otra Laura, que va a estar haciendo masajes californianos y es como una delicia aprovechar eso. Así que tenemos un equipo enorme que nos apaña y nos contiene, y también invitados como amigos que van a hacer música en vivo, que va a tener de todo, por suerte. Vais a hacer, después hablaremos en concreto de todo lo que vais a hacer durante el taller, pero a mí me ha entrado ya frío de golpe cuando he visto que habría baños de hielo. ¿Para qué sirven los baños de hielo? Sí, no te asustes que los baños de hielo en realidad son súper beneficiosos y son un reset para las células. Lo que produce en el cuerpo en cuanto a lo físico es ayudar a la circulación, ayuda al sistema inmunológico, entre otras cosas. Pero en la parte mental ayuda sobre todo a romper las creencias limitantes, a reducir el estrés, a reducir la ansiedad. Pero esta idea de no, yo no puedo, yo no tengo esa capacidad,
cuando se cae eso, lo que genera en el cuerpo y en la mente y en el ser completo es muy increíble. Así que es una experiencia que el shock es bastante, pero que la verdad que es muy enriquecedora. Explicadnos una cosa importante, porque vosotras destacáis que este retiro es una experiencia corporal y un momento para conectar con nuestro interior. Lo habéis explicado un poquitín al principio. ¿Lo podéis ampliar un poco más de qué estamos hablando? Sí, claro, la idea es, a ver, nosotros nos movemos todo el rato, todos los días. Pero muchas veces lo hacemos casi en piloto automático sin prestar la atención a cómo lo hacemos. Entonces, esta es la invitación a hacerlo. Entonces, Noda lo que vamos a hacer es crear el espacio a través del movimiento y de la conciencia de ese movimiento para conectar con lo que tenemos dentro, con nuestro sentir, con nuestras emociones y también con la creatividad que todos tenemos y que es un poco el motor que nos hace mover en la vida. Can Mussol es un marco incomparable, por descontado, aquí en la comarca del Bages, en Cataluña, en plena naturaleza. Es el sitio ideal para experimentar estas sensaciones de libertad y de plenitud. ¿Es así? Sí, realmente elegimos Can Mussol porque es un lugar increíble, tiene una magia que no se puede explicar con palabras, hay que estar ahí y vivirlo. Está rodeada de viñedos, de senderos, de naturaleza, que realmente conectar con la naturaleza es conectar con esta sensación de libertad y de plenitud. Y todo el retiro se basa en eso, todo está armado en torno a eso, entonces creemos que el lugar es fundamental. Uno de los talleres habla de la ciencia de la gratitud. ¿De qué estamos hablando? Estamos hablando de eso, ¿no? Que se escucha muchísimo últimamente, creo, ¿no? La palabra gratitud se puso muy en auge y lo que queremos hacer en este taller es ir más profundo, o sea, entender qué es lo que nos pasa a nivel neuroquímico cuando practicamos la gratitud. Entonces también es la ocasión para aprender y tener a la mano unas herramientas para autorregularnos. Es importante dar las gracias. Y si uno quiere ser más feliz, sí. Supuesto. Vamos a hablar del taller en concreto, del retiro de los talleres, porque Hatha Vinyasa, yoga, meditación, mindfulness, taller de pintura, journaling. Explícanos un poco qué vais a hacer a partir del día 8, estos 3 días. ¿Cómo funcionará? Bueno, la idea es que cada día tenga tanto actividades corporales como actividades un poco más introspectivas para balancear y encontrar esas herramientas que nos sirvan después en la vida, en el día a día, para aplicar. Entonces, todas estas actividades, Laura que es profe de yoga, los chicos que van a hacer fitness y conciencia corporal, todo esto nos va a ayudar para ir un poco hacia adentro, conectar con el cuerpo y el movimiento para ir hacia adentro. Luego los talleres, como el de arte, por ejemplo, lo que buscamos nosotros con el taller de arte es conectar con esa emoción, conectar con el sentimiento y así ir de adentro hacia afuera, poder encontrar la herramienta para sentir y expresar. Entonces, no importa si eres bueno o malo pintando, dibujando, haciendo cuadros, lo que sea, lo importante es realmente conectar con esa emoción y conectar con el sentimiento y lo que expreses va a ser muy valioso porque sale desde el ser. Lo mismo con el journaling. El journaling es ese diario que teníamos de adolescentes en el que expresábamos nuestros sentimientos y es una herramienta muy potente porque una vez que uno vuelca los pensamientos en el papel, los deja ahí y deja el espacio para otros pensamientos, para expresarse desde el ser y no tener todo el revuelo en la cabeza. Entonces uno suelta, aprendiendo esta técnica y haciéndola un hábito, uno suelta todos los pensamientos que le revuelan en la cabeza para tener más claridad. Entonces, son herramientas que luego te puedes llevar a tu vida y seguir aplicando. Herramientas valiosas para gestionar mejor la energía del día a día, para conectar con el poder y los objetivos y superar el estrés cotidiano. No me lo creo yo esto de que se pueda superar el estrés. ¿Se puede de verdad? Te juro que se puede, te juro que se puede. Hay que trabajar igual. Hay que hacerse cargo. ¿Y después qué? Porque pasan los 3 días del retiro y la gente se encuentra desamparada y dice, bueno, ¿y ahora qué tengo que hacer?
Claro, muchas gracias por esa pregunta porque creo que sea muy fundamental y es algo que para nosotros es muy importante, ¿no? La idea de que no sean solo 3 días, bueno, me desconecto de mi vida y luego el lunes de vuelta y vuelvo a lo que era antes. Entonces, el proyecto de ODA es seguir sus participantes. Nosotras siempre estaremos disponibles para hacer integración, nosotros y todo el equipo, durante retiro, pero también más allá de retiro. Habrá más retiro con diferentes herramientas, con diferentes actividades. Y también lo que queremos hacer es crear otros workshops más cortitos, de un día, de unas horas, etcétera, para que se pueda seguir aprendiendo, se pueda seguir practicando. Por tanto, pueden seguir interactuando con vosotros, sea online, sea en vivo. Totalmente, totalmente. Eso, nuestros contactos están 100% abiertos para todos los que participen en el retiro, porque queremos que se lleven herramientas para poder aplicar en la vida. Si es una burbuja de 3 días en la que la pasás maravilloso y luego el lunes vuelves a tener estrés, te vuelves a olvidar de todo lo que hiciste, no sirve de nada. La realidad es que nosotros queremos que esto sea algo que te sirva para la vida. Entonces, sí, obviamente nosotros estamos 100% disponibles para cualquier duda, para charlar, para integrar todos estos conocimientos, para hacer workshops, para continuar como esta relación con las personas que estén con nosotros y a su vez para evolucionar con ellos, porque la idea de ODA es también seguir creando retiros en el que evolucionemos y integremos otras herramientas que sean fundamentales para la vida. Oye, pues muchísimas gracias. Os esperamos de vuelta del 8 al 10 de marzo. Que tengáis buen viaje de vuelta, que vaya muy bien este retiro en Can Mussol. Y me dais mucha envidia porque aquí estamos con frío y os veo aquí como tomando el sol, ¿eh? Por tanto, hace calor. También, si tenemos... Pues traeros la ropa de invierno, ¿eh? Cuando volváis por aquí. Feliz vuelta i que vaya molt bé el retiro. Moltíssimes gràcies. I a tots vosaltres fins al proper temps en què seguirem parlant d'aquests temes de mons paral·lels. Adéu-siau. I fins aquí el de tot i més d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem, com sempre, la setmana vinent. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.